Divendres 27. Correcció de socials. Fotocòpia 1. El ferrocarril. Bé, el primer que hem de fer és llegir la lectura. Val? Supose que l'heu llegit. Bé, anem a contestar a les preguntes. Pregunta número 1. Diu, exercici 1. Lleig el text i contesta. Entenc que heu llegit el text, d'acord? Vinga, anem a contestar. A quin país es va construir la primera línia fèrria del món? Molt bé. La resposta és: la primera línia fèrria del món es va construir al Regne Unit. Quan es va inaugurar? Es va inaugurar el 27 de setembre de 1825. Anem a la segona pregunta. On es va inaugurar la primera línia fèrria espanyola? La primera línia fèrria espanyola es va construir a Cuba. Quina ruta feia? Feia la ruta de l'Havana a Güines. Bé, anem a l'altra pregunta. Quina va ser la primera línia de la península? La primera línia de la península ibèrica va ser Barcelona-Mataró. Quines característiques tenia? Era un ferrocarril de 24 cotxes amb una capacitat de 900 viatgers. Què va suposar per a Espanya? El tren va suposar un gran avanç per a l'economia i la comunicació. Tot allò enllaçat amb un començament d'una important i va ser un invent superimportant per a donar pas el primer avanç dels primers avanços per a donar pas a la revolució industrial. Molt bé, adeu, espero que vos hagi llegit bé.